una sopa andalusa fresca, freda i molt bona, que una vegada em va fer un bon amic cuiner. De fet, la seva recepta m'ha inspirat el que farem avui. Fem un ajo blanco d'herbes. Començarem escalivant els alls. He posat aquesta mica de sal aquí, allò per no tacar, com que llavors comencen a plorar els alls, que deixen anar tots els sucres, i els portarem al forn. Mireu, tres, eh? Perquè són petits. Si són més grossos, en poseu un parell i ja està. I els ser petits, el que farem és deixar-los només 30 minuts, però a 220 graus. Si són més grossos, una mica més, ho heu d'anar mirant. Just quan comencen a plorar per sobre i es comença a fer el cantó així una mica negre, ja és el moment de treure'ls. Poso aquesta paella aquí, que anirem a torrar una mica d'ametlles, i agafem aquestes. 250 grams. Les tallaré una mica i les posarem a torrar. Ara sí que podem dir que s'ha acabat la temporada de les sopes. Ja sabeu que jo sóc superfan d'això, de la cullera i de... Però, per sort, està començant la temporada de les cremes. Agafem, posaré un raig d'oli, les ametlles dins, un pols de sal, i deixo el foc al mig i que vagi fent. Anem a agafar 75 grams de pa i un ganivet del pa. També anirà bé. Posarem amb crosta i tot, fem servir pa de pagès. No ho he fet expressament, però, escolta'm, 75, clavat. I el posarem a dins del got americà. Amb una mica d'aigua freda, que remulli, serà més fàcil després de desfer. Aquí. Doncs aquesta recepta, de fet, està inspirada amb aquest amic, amb l'Enric Arcé. M'ho va fer en el restaurant La Rosa dels Vents, allà a la Cala del Pi. I la veritat és que em va... Se'm va quedar clavat. Perquè tampoc et vaig demanar la recepta, si ho arribo a saber. Vinga, posem aquí que es vagi remullant. I escaldarem herbes. Farem servir l'estragó i el sarfull. Mireu què tinc aquí. I podria ser també, per exemple, fonoll, si trobeu fonoll. El que passa que després n'hauríeu de posar menys, perquè el fonoll és una mica més intens. L'important és que sigui fresca, que no ho feu amb herba seca. El sarfull, tot sencer, branca i tot, i deixem que pugi. Una vegada hagi pujat, ha pujat i arrenca el bull, ja les podrem treure. Vinga, mireu, ja ha arrencat el bull, ens deixa anar tota l'aroma ja, i ho posem a dins. Vinga, aquí els tenim. Fixeu-vos, aquí, que ens estan plorant just quan estan així, que els toqueu i veieu que són tous, i ja els podrem munyir. I per munyir-los el que fem és, veieu, traiem tota la pellofa, i una vegada ho tenim així, que tenim tota la punta dels alls aquí, veieu això d'aquí, tallem. Així. I que ens quedi així, encetat d'aquí, i ara el posem cap dins, els munyim. Així. Mireu, ja està. Quan té aquest color així torradet, però que, com si fos l'ametlla del torró, és just el moment de posar-ho cap dins. I un avantatge de posar-hi herbes és que no l'hem de salar tant. Penseu que aquí ja hi hem posat sal, que el pa ja endú de sal. Tirem l'oli d'oliva, que ja el tinc pesat, també. Vinga, anem a la nevera. Aquí. I mireu això d'aquí. Sardines d'aquestes fumades. De fet, si no hagués sigut per aquesta recepta que em va fer l'Enric, jo em sembla que no se m'hagués passat mai pel cap posar-li sardina a un ajo blanco. I tiraré una mica de l'oli aquest, que és l'oli fumat de la sardina. Això, de fet, no sé si ell ho faria o no. I així li donarem una miqueta més de gust. Deixem les sardines aquí i afegiré aigua freda
per, ha de ser una sopa freda i així ja la comencem a refredar. També el girar va agafant més temperatura. N'hi posarem una mica més i també el vinagre. Res, una culleradeta. Vinagre de xerès, aquí, una mica més d'aigua. I hem d'anar jugant amb l'aigua, ja ho veureu, fins que quedi la textura que voleu. Si la voleu una mica més cremosa o menys. Raig de vinagre. Recordeu que no hi posarem sal, perquè la sardina és salada i l'ametlla ja du sal. Aigua freda. Comencem de mica en mica, tirem una mica. I després es tracta d'anar fent pressió i així anem colant. Ens quedarà tota la polpa i la part de les fulles que s'han trinxat poc aquí dalt i així tindrem una crema molt més fina. I així. Ja ho tenim, això fora. I ho portem a la nevera 2 hores. Això de portar-ho a la nevera 2 hores no és perquè es faci mandra o... És perquè es continua cuinant. Entre l'acidesa del vinagre i després la proteïna i el sucre, tant de l'ametlla com del pa, acaben fent que tot ens quedi molt més unit, molt més elàstic. Vinga, aquí tenim. Mireu aquests filets de sardina. Com són d'espectaculars i de gruixuts. És molt gruixut. Això ho tallarem a mida mossegada o macedònia, més que mossegada. Ho farem ben petitó. Tallarem així pel mig. Això també penseu que ens hi donarà un punt més de sal. Això vol dir que quan ens el trobem, a part de tot el sabor de la sardina, que és intens, també ens hi donarà aquest punt de sal. Ho dic perquè equilibreu el punt de sal, sobretot de la crema. Aquí la tenim. Han passat les 2 hores. I ara, bàsicament, serà emplatat tot això d'aquí. A veure, posem 1, 2, 3, 4... Mireu, aquí tinc aquestes làmines d'ametlla que ja venen torrades, si no us ho podeu fer vosaltres torrat. També és una ametlla marcona. Aquesta no té sal, és bàsicament per trobar-li el cruixent i en posem per sobre. Així. Aquesta farigola d'aquí és farigola d'aquella cítrica que té un punt de llimona. Si no en trobeu, podeu fer servir una farigola normal o fins i tot podeu ratllar una mica de llimona que no domini gaire. La sardina. I ja ho tenim. Jo sé, Enric, que tu hi vas posar aquells quadradets de tomàquet ben peladet, tot molt fresc. Jo l'he variat una mica. Tot i això, espero que donguis el teu vistiplau. També podries venir un dia i que cuinéssim plegats. I llavors te'l faré i em dius a veure què et sembla. Mm. Brutal.